Des de petit que escrius i imagines històries, però va ser en aquest espai de Gràcia, seu del taller de guionistes, on vas decidir dedicar-t'hi plenament. Alexis, en un món tan audiovisual com el que tenim, què ha de tenir un guió, una història, per ser innovador i atractiu? Doncs de vegades tens un personatge que t'agrada i d'allà tires del fil, llavors surt la història, de vegades tens una anècdota o una història que t'han explicat, llavors a partir d'allà vas desenvolupant. Sí que és veritat que la feina prèvia a escriure el guió és quasi sempre molt més llarga que no la pròpiament d'escriptura del guió. Tu estàs pensant una història i no et surt realment el que vols i pots estar-te setmanes i mesos fins que un dia tens una idea que potser és la que funcionarà o no. També has dirigit un llargmetratge, has fet guions per a sèries de televisió i actualment també ets professor de guió. Com definiries l'estat del sector a casa nostra? Perquè a vegades tenim la sensació que sempre mirem el que es fa als Estats Units, sobretot. Clar, a tots ens encanten aquestes sèries que fan als Estats Units. Increïble haver treballat, potser, jo què sé, a Breaking Bad o alguna cosa d'aquestes, no? Però bueno, aquí és un mercat diferent. Tens que fer una sèrie que agradi a la teva tieta i també al teu germà adolescent, no? Amb la qual cosa, és un públic tan ampli, al final acaben sent una mica totes semblants. A Estats Units, una sèrie que té 1,5 milió doncs, d'espectadors, és una sèrie que es plantegen si la treuen o no. Clar, aquí, amb 1,5 milió d'espectadors, és un gran públic, en el fons, no? Allà poden permetre's fer sèries dedicades a un sector just de l'audiència. Aquí és més complicat, això. En qualsevol cas, tot el que vas aprendre aquí i el teu bagatge han donat els seus fruits en el Bombay Sapphire Imagination Film Series. Has estat un dels 5 guionistes guanyadors d'aquest concurs, fet que et dona la possibilitat de presentar el teu curtmetratge al Festival de Cine de Tribeca a Nova York. Què suposa per a un guionista com tu una oportunitat així? Home, és un festival bastant important a nivell internacional. Va néixer una mica, per lo que sé, a imatge de Sundance, no? Que és el referent independent al món del cinema. El va muntar Robert De Niro a Nova York. També està agafant una notorietat com Sundance, no? És com el segon Sundance. Dins del món independent és un festival important i, bueno, només el fet de poder presentar-lo ja davant d'un públic que aquí no podríem tenir, doncs realment és increïble per mi, no? A tots els participants us van donar un guió base elaborat per Jeffrey Fletcher, guanyador d'un Oscar per Precious. En què consistia? Per exemple, tenia personatge A amb un diàleg, personatge B un altre diàleg, i després deia personatge A obre X, que no et deia què era, després d'obrir passa X més, no? Amb el qual era tot així. Uns personatges que no et deia què eren, ni on estaven, ni què passava amb ells, feien algo que no et deia i que no sabia què era. Seguint aquesta estructura, imaginar tot el que havia al voltant d'aquest guió. Qui eren aquests personatges, on estaven, quina època, quin gènere, quin objecte que tenien, no? Que obrien, que això sí que estava indicat, no? Obren algo, no? Doncs què era, què trobaven després, què passava a continuació. Per això, de fet, els 5 curtmetratges que han sortit guanyadors, entre ells són molt diferents, no? Hi ha un que és més de por, hi ha un que és un thriller. Era un repte, realment. Tenies llibertat total, però alhora tenies una pauta, no? Amb la qual era una doble vessant una mica estranya. Tu trobaves una història que t'agradava i després deies sí, però no quadra ben bé, perquè amb aquest diàleg llavors no funciona. Tu vas apostar per crear una comèdia amb un curtmetratge de 6 minuts titulat Algo Concreto. Què ens en pots explicar? Hi ha dos personatges bàsics, molt oposats. És una espècie com d'executiu d'una empresa de tecnologia i la dona de la neteja. Entremig dels dos personatges hi ha una caixa de galetes, aquestes antigues, de llauna, però que de fet és com una mena de caixa dels desitjos on es pot materialitzar el que tu pensis, no? Aquest home està a punt de fer servir aquesta caixa, que només funciona una vegada cada 100 anys, i llavors en el moment que està pensant el seu desig, apareix aquesta dona de la neteja i, bueno, tot es complica, no? Don't open it! Uh-oh. ¿Por qué no? Why not? Why not? Why not?